Aquest dimecres, a les 8 del vespre, Canal 10 Empordà estrena un nou programa. Es tracta de Toca la Sam, una proposta musical que condueix Jordi Piqué, que començava a agafar forma amb la celebració del 25è aniversari del programa de ràdio que ell mateix presenta. El motiu de fer aquest programa a través de Canal 10 Empordà va ser la celebració dels 25 anys de Torna la Toca Sam, el programa germà de Ràdio L'Escala. I a mi se'm va acudir de demanar, per celebrar-ho, dedicatòries als cantants, intèrprets, orquestres que tocaven música nostàlgica dels 60, 70 i també alguns dels 80 i 90. I ens vàrem engrescar a fer aquest programa en versió televisiva, més curt, amb vídeos, amb imatges de les cançons, els intèrprets d'aquella època. El programa acosta la música dels anys 60 i 70, també amullades a l'actualitat. Els grups que hi ha, doncs, vaig començar primerament amb el Duo Dinámico i quan vaig veure que el Duo Dinámico em feia la dedicatòria vaig pensar que també els altres podria aconseguir-ho. I efectivament doncs, els Sirex, els Mustang, els Panchos des de Mèxic, molts grups, cantants, les orquestres de casa nostra, Meravella, Montgrins, Salvatani, la Bisbal, cantants en solitari com la Paloma San Basilio, en Diango, la Janet, etc. I fins a més de 60. Inclús encara avui he rebut la dedicatòria de l'Helena Gadel. Per tant, a part de les dècades prodigioses, també hi haurà una pinzellada d'algunes músiques més actuals, més actualitat. S'ha preparat una primera entrega de 13 capítols que s'emetran els dimecres fins a Nadal. Aquests capítols es podran veure repetits de gener a març i a partir d'abril s'emetrà una segona entrega de 13 capítols més. Hem fet aquest programa amb sèries de 13, però esclar, ens hem trobat amb molta dificultat en comparació amb la ràdio, que la ràdio és molt més fàcil perquè fas la presentació del disc, del cantant o de la cançó, poses l'àudio i ja està, i aquí hem hagut de buscar imatges i és més difícil trobar-les. I també el muntatge, després de trobar la imatge has de buscar-la, enquadrar-la amb el text, donar-li la duració necessària perquè tot el programa duri aproximadament mitja hora, que és el que dura el programa, i això agrair doncs, la vostra feina que heu tingut i especialment la de la Maria en poder quadrar tots aquests vídeos, imatges i completar aquests capítols. Jordi Piqué espera que el programa agradi i convida a tothom a seguir-lo. Esperem doncs, que el programa us agradi i també us esperem cada dimecres a les 8 a visionar aquest programa de música nostàlgica. Recordareu els cantants que segurament ja heu sentit i alguns recordareu els 60, 70, les cançons i la música d'aquella època. Una vegada a més, cada capítol es podrà visionar també a la carta a www.canal10.cat.